Diu, escriu el pendent de cada funció. Si el pendent és una fracció, escriu-lo també en forma decimal. Completa la taula. Finalment, usa la informació de la taula per indicar de quina funció és cada una de les gràfiques. Val? Doncs vinga, el pendent d'aquesta funció, quin és? Doncs és -3. El seu signe és negatiu. I és creixent o decreixent? Decreixent. Aquest pendent quan val? 1,7. El seu signe és positiu. I com és la funció? Creixent o decreixent? Doncs creixent. El pendent d'aquesta funció quin és? -9,4. Que en decimal quan és? -2,25. Quin és el signe? Negatiu. I com és? Creixent o decreixent? Decreixent. Quan val el pendent d'aquesta funció? 3. Quan val el signe? Positiu. Com és la funció? Creixent o decreixent? Creixent. Ara bé, aquestes dues funcions d'aquí són creixents. Per tant, les úniques possibilitats que tenim és que sigui o g de x o v de x. Val? Llavors tenim que el valor del pendent de g és 1,7 i el de v, el de v baixa, és 3. Per tant, quina d'aquestes dues és g? Doncs com que g té el valor del pendent més petit, o v baixa té el pendent més gran, tenim que v baixa està més inclinada. Per tant, com que està més inclinada, haurà de ser aquesta. Aquesta és v baixa i aquesta haurà de ser g. Ara ens queden les dues funcions decreixents. Doncs aquesta d'aquí, de la dreta, no? Quina funció és? La funció f o és la funció u? Doncs, com que la funció és, diguéssim, el seu pendent és més gran o menys negatiu, doncs serà menys inclinada, perquè quan més negatiu, és a dir, més petit, més inclinada serà. Per tant, la funció f de x serà aquesta de l'esquerra i la funció u de x serà aquesta de la dreta. Molt bé, quin és el pendent d'aquesta funció? Menys 6 cinquens. Quin és el valor decimal? Menys 1,2. Quin és el signe? Negatiu. I com és? Creixent o decreixent? Decreixent. Quin és el valor decimal d'aquesta fracció? Perdó, quin és el pendent d'aquesta fracció? Quin és el pendent d'aquesta funció? Doncs 2,1. Quin és el seu signe? Positiu. I com és la funció? Creixent o decreixent? Doncs creixent. Quin és el pendent d'aquesta funció? Doncs és 5 sisens. Quin és el valor decimal d'aquesta fracció? Doncs fem 5 dividit per 6 i ens dona 0,83 periòdic. Quin és el signe? El signe és positiu. Com serà? Creixent o decreixent? Serà creixent. Quin és el pendent d'aquesta fracció, d'aquesta funció? Menys 1,6. Quin és el seu signe? Creixent. Negatiu, perdó. I com és? Creixent o decreixent?
decreixent. Molt bé. Escollim ara les dues funcions que són creixents, g de x i 1. Val? Una té pendent 2,1 i l'altra és 0,83. Per tant, quina és quina? Doncs, com que g de x té un pendent més gran, serà més inclinada, per tant, aquesta d'aquí haurà de ser g de x. I, per tant, per exclusió, l'altra haurà de ser 1 de x. Molt bé, entre aquestes dues funcions, que són f i g, quina és quina? Doncs, com que b té un pendent més petit, és a dir, més negatiu, serà més inclinada. Per tant, aquesta de l'esquerra, que és més inclinada, haurà de ser b i l'altra haurà de ser f.